Ràdio Vilafant, 35 anys de ràdio pública en català. 1982-2017. La teva ràdio. Gràcies per fer-ho possible. Ràdio Vilafant ha celebrat els seus primers 35 anys d'història. Ho ha fet amb una festa al Centre Cívic de les Mèlies, que ha reunit unes 200 persones vinculades amb l'emissora en tots aquests anys. Locutors i locutores, col·laboradors tertulians i polítics del consistori han recordat bons moments viscuts en els micròfons de la ràdio. Ha estat una trobada que ha reunit diferents generacions. L'alcaldessa Consol Cantenys i el regidor de Comunicació, César González, han destacat el paper de l'emissora a nivell local i comarcal. També hi ha intervingut el director de la ràdio, Toni Guerrero, i el representant de la xarxa de comunicació local, Toni Miedes. 4 professionals que es van formar a l'emissora, Anna Ponsí, Òscar Moré i Sergi Caballero, actualment a Ràdio Barcelona de la cadena SER, i Xavi Dalmau, que porta 20 anys a Ràdio Flashback, també han recordat el seu pas pel 107.3 de la FM. No hi ha faltat el gran pastís i el brindis per desitjar un bon futur a Ràdio Vilafant, amb la voluntat de continuar jugant un paper comarcal i oferint una programació que arribi a tots els públics. Per molts anys a tots, perquè tots sou Ràdio Vilafant. Felicitats, feliços 35 anys. La teva